ensenyeu-me amb les mans. Se farà. Molt bé, vinga. Si estem gravant un vídeo. Es mou el molí que ho ha dit d'energia, veritat? Per darrere... A veure, ensenya'ns com és. Quan mous aquesta palanca cap aquí, carregues el molí i quan apretes, cau el bric d'energia verda i el molí es mou. Torna a començar. Volem que el robot faci aquest quadrat amb aquesta programació. Tadà! Molt bé. M'ho ensenyes? Molt bé, a veure. Eps. Pulmendo. I l'energia? Aquí la tenim. A veure, no? Una peça. Molt bé. Fantàstic. Hem començat a... volíem que el, amb la mà tirés la pilota i després hem tingut el problema de tot. Molt bé. Ens ho ensenyes? Hola, som el grup d'amics, el Víctor, la Laia... Està dibuixant. I ja, bueno, i això és un boceto per alguna manera, un boceto per alguna manera, i bueno, hem pensat fer una metralladora, amb la caixa, amb el servei del robot, amb el CPU, pues d'allà sortirà unes barres que pujaran fins al motor. Del motor sortirà una roda que li donarà el pal, que llavors amb una plataforma i un mur que surt d'aquí es quedaran les peces clavades. I aquest palet que hi ha aquí li donarà un cop a la peça i sortirà amb molta potència. I bueno, amb les rodes aquestes pues, s'anirà girant i el motor aquest... espera, no sé ja. No. Amb el sensor de distància, pues, depèn a quina distància, pues, ho llençarà cap a un costat o cap a l'altre. Bueno, pues, ja està. Molt bé. Detectarà el color, o depèn com vulguis, si vols el color, o depèn la visió de distància, doncs llavors el robot donarà un cop a la fitxa, cap a on estigui aquest objecte. Molt bé. I ara ho veureu en acció. I esperaré cap enrere. Aparteu-vos. Que no ve estar aquí. M'ho he de portar a mi, tio, que ja... L'hem programat el robot perquè xuti la pilota i que s'engenin aquests dos motors fins que els ultrasons vegin una paret o alguna cosa i això xutarà la pilota. Molt bé. Molt bé. Què ha de fer el robot? Bé, doncs té que avançar fins que trobi un mur amb la pilota i després amb el braç xutant. Molt bé, endavant. No pares.
Ara. Vale. Ja. T'has de clicar, però clica dos cops. Ara hem fet un robot per fer massatge. Sí! Normal. Què estàs fent? Ho estic obrint i tal. Ho obro, fico la peça i ho tapo. Per fer què? Per carregar-ho i disparo, i que dispari. Això dispararà. Llavors, un momentet. Aquestes peces que hi ha aquí, quin és el mecanisme? Ens el pots explicar? És un mecanisme d'engranatges perquè, al veure que no tenia gaire potència, hem donat més potència amb engranatges. Vale, i aquestes peces, en principi, què van fent? Van baixant aquí? Sí, van baixant. I això, ara ensenyes això, com fa ara les voltes? Això, com que anirà lent, bueno, això 100% va una mica ràpid i aleshores anirà bastant ràpid. Ara ho mostro. Ja, enganxar el robot que camina. I gràcies a aquesta peça podem fer que vagi en diagonal, i si li posem una altra podem fer que vagi recta. Però hem preferit la manera de diagonal després de reflexar. Bé, ara us ensenyaré com va. Vinga. Ui. Hem fet que vagi tan ràpid gràcies al mecanisme d'engranatges, perquè al no anar tan ràpid hem ficat un engranatge petit i ara va bastant més ràpid. I com detecta la paret, ell? Amb un sensor. Quin sensor? Ultrasons. I al darrere, què fas? Hem fet un programa amb l'ordinador perquè el robot xupi la bola blava i la bola blava amb la potència tiri la bola vermella. Molt bé. I ara esperem que funcioni. Què li passa? Per què no arriba? Perquè l'he posat una mica més lluny. Mira, tenta. Què ha passat? Que has fet una mica... en viernes. Més al cos. Molt bé. Va, pareu-lo i torneu a posar, va. No passa res. Què tal? Bé? Esteu satis? Una mica de girada, una mica de serà. Quan detecti algú, es pararà, mirarà a veure de quin color és la pilota, si és clar, et xutarà i si no, es pararà i no farà res. Molt bé. Vale. Es pararà la gent. Vale. Ja? Ja. Vale, ja. Molt bé. Ara sí. Hem comprat aquest robot perquè tu tens la pilota i fes moltes coses. Vale, molt bé. Endavant, ho provem? Què ha passat? Sí, hacer por tratar el robot como robot y no como un perro. Eso no es la cuerda. Aprieta el botón de abajo. Simona, you're getting older.
I was sober, so I could see clearly now. The rain has gone. Simona, I guess it's over.